the nation celebrates the first International Day Against Nuclear Weapons. Fundació per la Pau, ONG pour la paix de Barcelone, de la Catalogne, est membre du réseau ICANN, est en train d'organiser cet acte. Sabem que el perill de les armes nuclears no és un perill teòric, és un perill documentat. Les bombes d'Hiroshima i Nagasaki van matar més de 200.000 persones i centenars de milers de persones van quedar ferides i mutilades. I els seus efectes encara perduren. Encara hi ha 16.300 caps nuclears al món, uns arsenals que podrien destruir la Terra diverses vegades. Per això, la campanya internacional per a l'abolició de les armes nuclears es proposa d'aconseguir un tractat que prohibeixi definitivament les armes nuclears. Des de Fundipau treballarem perquè des de Catalunya i el conjunt de l'Estat es doni suport al desarmament nuclear. La societat civil organitzada ja ha demostrat que pot aconseguir canvis. Aquesta és la nostra oportunitat de prohibir les armes nuclears. Fem-la possible. El simbolisme d'aquest acte és que hem llançat a l'aire 69 globus que són els anys que fa que es van tirar les bombes d'Hiroshima i de Nagasaki. Moltes gràcies per la vostra assistència amb aquest acte i us emplacem a seguir treballant amb nosaltres per l'abolició total de les armes nuclears. Moltes gràcies.